Jo sóc la Mariana Rodríguez, tinc 19 anys i bé, aquest any vaig anar a viure a Barcelona, he començat a estudiar el graduat en Art Dramàtic al Col·legi de Teatre de Barcelona, també he començat Comunicació Audiovisual a la Universitat de Barcelona i bé, en el meu futur m'agradaria ser una millor persona i de professió m'agradaria ser actriu. I res, els meus hobbies són en el teatre, en el cinema, tot i que no hi vaig gaire. M'agrada caminar per la platja i anar en bicicleta per Barcelona. Doncs bé, he vingut aquí perquè des d'aquí a Sant Julià es veu tot anglès i es veu la nostra muntanya, Santa Bàrbara, que és un dels 3 llocs que he escollit perquè, bé, des de petita, que vaig al cau, cada any espero per poder pujar. Quan era més petita em feia una mica de mandra, perquè sempre era la que anava darrere, amb la motxilla, la que anava més lenta, però sempre tenia la il·lusió de pujar i trobar-me amb tot l'agrupament, amb tots els amics, una excursió molt especial, amb la plec, el dinar, tots junts, amb gent del poble, i bé, per això he vingut aquí. Un altre lloc d'anglès que he escollit és la plaça del Pastís, o bé, la plaça de Catalunya, perquè des de ben petita que amb la colla de la plaça, amb les meves amigues, hi jugàvem cada tarda d'estiu i tinc molt bons records. I l'últim lloc és Can Cendra, ja que guarda un molt bon record de la meva vida, que és el projecte del LipDub, que em va fer molt i molt feliç. I bé, aquests són els 3 llocs. Us vull desitjar unes bones gales 2013 i només espero que cada any siguin una miqueta millors. Així que passar-s'ho bé.